Estem a Colera, un dels últims pobles del nord de Catalunya. Ha plogut molt i no podem provar i res, hem decidit anar a sopar, per així ja tenir-ho fet. I després de sopar, si ha parat de ploure i l'escenari està sec, doncs provar, fer les proves de so. M'he tornat a encostipar i culpo a Gregori per haver-me tornat a encostipar. I jo no estava encostipat. Al final ha parat de ploure, tocarem. Pren el moment, fes que duri per sempre i omple'm de llum, fes que valgui la pena, ho portes a la sang, valenta i animal. Pren el moment, podem trobar un racó entre el mar i el cel. Avui ens han arribat unes bambes molt xules amb els colors dels Catarres. Per tot l'equip dels Catarres, són aquestes. Serem l'exemple de tot el que no s'ha de fer. Serem perfectes, sempre caminarem contracorrent. Serem llegenda. Hem arribat al Gira, hem arribat de nit perquè avui no provàvem, no teníem proves de so. Tocarem amb Charango, amb Buos, amb Tessa, amb Green Valley, amb La Fumiga. Demà és la Diada del País Valencià, demà és dia 9 d'octubre, i avui faré un concert per celebrar el 9 d'octubre. Som cançons